He quedat a la Llotja de Mar de Barcelona amb el misteriós autor de La Gran Teranyina, un llibre que explica quines són les famílies i els lobbies empresarials amb més poder de Catalunya. Seran ells més feliços que la resta de catalans? Per què utilitzes pseudònim? És per por, és per morbo o és per màrqueting? No m'agradaria, i menys en aquest país tal com funcionen les coses, que la gent valorés la feina per qui és la persona que hi ha al darrere. Això és una primera cosa. Després també, quan et dediques a investigar coses de poder, la veritat és que si ets discret, molt millor. Per parlar d'aquest tema utilitzes una imatge molt clara i contundent, la d'una teranyina. Per què? Hi ha una sèrie de famílies entrellaçades entre elles que en general han controlat els grans negocis i jo crec que les múltiples interrelacions que hi ha entre les persones que han detentat poder són més del que la gent imagina normalment i per tant jo crec que la figura de la teranyina ho representa molt bé. Quina és la família que actualment a Catalunya té més poder? Dintre del poder econòmic, a mi m'agrada molt parlar de la família d'Orella, i en concret de la Sol d'Orella, perquè ha fet una cosa molt interessant. És a dir, ella hereta una empresa molt gran, la distribuïdora i envasadora de Coca-Cola per l'Arc Mediterrani, i ella podia haver viscut de rendes, ella i diverses generacions posteriors, però ella el que fa és arriscar i comprar les participacions d'altres, de manera que ella és la màxima accionista. Ella el que ha demostrat és tenir unes dots de lideratge molt potents per fer els passos aquests que ha fet i ha preferit arriscar i créixer. Que a més, a nivell personal també té interès per efectes de teranyina, perquè fa uns anys es va casar amb un personatge també molt rellevant del país, que és en Carles Vilarrubí. Per tant, és un matrimoni i una família molt interessant des del punt de vista de l'estudi del poder. Els rics es relacionen només amb rics? Totes les persones de tots els estrats socials el que fan és, bàsicament, passar la major part del temps amb gent del seu mateix estrat social, de manera que els matrimonis creuats entre les famílies de la teranyina són molt freqüents. Totes les famílies de la teranyina han estat sempre riques? Aquí trobem un cas interessant, que són els germans Lao, els propietaris fins a poc de Cirsa, l'imperi del joc, que aquests pràcticament a finals dels 70 treballaven a un bar i van veure la capacitat de generar diners que tenien les màquines escurabutxaques del moment. Aleshores van decidir invertir en això, en comprar-ne, i van acabar creant aquesta companyia, Cirsa, i fabricant ells les seves pròpies màquines. I van fer un imperi realment de grans dimensions venint del no-res. Els nous rics no tenen cabuda en aquest espai? No són dins la teranyina, o sí? Els nous rics antics, que molts podien provenir, per exemple, de la construcció, i aquí tenim un cas, que és en Josep Lluís Núñez. Aquesta persona realment va fer molts calés amb la construcció, amb Núñez i Navarro, però realment no va estar mai immers en aquestes teranyines. Hi havia en aquell moment un mecanisme d'autodefensa d'aquestes èlits, d'aquestes teranyines, on entrar-hi venint des de fora era realment complicat. Posa'm un exemple d'algun català que hagi creat un imperi de zero i hagi passat desapercebut. D'aquests tenim un cas bastant paradigmàtic, que és l'Issa Càndic. Ell va començar comerciant amb roba, amb camises pels seus amics que comprava a l'estranger. Va veure que aquest marge que li deixava aquesta compra-venda era escalable, és a dir, va començar a treballar amb quantitats més grans, i això ja és l'inici d'una gran explosió que acaba constituint Mango, que és una empresa que avui dia tothom coneix, de dimensió mundial, i que el permet ser probablement la persona més rica de Catalunya. Tu creus que els rics catalans són feliços? Pot ser que hi hagi rics amb grans fortunes que no siguin feliços simplement perquè els passen coses que els fa profundament infeliços. A nivell de salut, fins i tot de salut mental, ni un gran patrimoni et salva d'aquest risc de que no deixes de ser una persona i pots caure en la infelicitat en qualsevol moment pels avatars de la vida, no? Doncs moltes gràcies per atendre'ns. Moltes gràcies a tu.